Santa Càndia. Al cor de l'Anoia, envoltada de muntanyes i als peus del castell d'Urbí, s'alça l'església de Santa Càndia. Aquesta construcció gòtica del segle XIV es va erigir sobre els fonaments d'un antic temple romànic que mai es va completar. L'església segueix l'estil del gòtic flamíger, amb una estructura senzilla però impactant. El seu disseny destaca per la nau rectangular i l'absis pentagonal. El portal principal, situat a migdia, és una de les joies de l'edifici amb detalls ornamentals i una imatge de Santa Càndia que presideix el timpà. La imatge de Santa Càndia, tallada amb precisió, es troba envoltada per una ornamentació treballada, recordant-nos la devoció que ha inspirat durant segles. Tot i que les primeres notícies documentades de l'església daten del segle XIV, les excavacions recents han revelat que els seus fonaments són molt més antics. Al segle XIII es va projectar una església romànica amb un absis semicircular, però mai es va acabar. Sobre aquelles restes, al segle XIV, es va alçar l'actual temple gòtic. Santa Càndia no només és un testimoni arquitectònic. Des del segle XIV ha estat un centre de devoció religiosa a la parròquia de Sant Miquel d'Orpí, servida per un ermità segons una visita pastoral de 1414. Després de segles de canvis i adaptacions, entre els anys 1970 i 1985, la Diputació de Barcelona va dur a terme dues grans fases de restauració, retornant-li l'esplendor original i assegurant la seva preservació. Avui Santa Càndia continua sent un far de fe i història per a la comunitat. Una església que, tots i els segles, segueix alçant-se orgullosa preservant un llegat que combina el romànic no completat amb la majestuositat del gòtic tardà.